Los fenols estan ben dissimulats. Són macos. Difícils de veure, aquests, eh? Sí, per això són grossos, perquè ningú els veu. Cada pas que es dona, bolet que trepitjo, eh? És un pecat o no, això? N'hi ha tants que és impossible evitar-ho. Ja que hauré de deixar la càmera, eh? Has vist aquell d'allà dalt? Ja veuràs. Per arribar allà dalt, t'has de parar 10 vegades. 10 vegades, sí, sí. És que portem 10 minuts en aquest bosc, eh? I això, unes galtes així estufades amb aquests bolets, què? També. Veus? Això és el que passa si no vigiles. Mira el meu peu aïda. I mira'l. Aïda. Quina collita. No parar, eh? Si no els agafes tu, els agafes un altre, eh? Ah, poder que paris, que no t'hi caben les mans. Un moment.